Son Comerç. Hola, soc Tatiana Sánchez i pertenec al Departament Comercial i Màrqueting de la marca Arroz Tartana. Arroz Tartana està composta per la 5a generació de la família dels Gorets, nascuts en Alfafar. Aquesta 5a generació el que ha fet ha sigut especialitzar-se en monovarietals d'arròs i productes derivats, com una crema de licor d'arròs i una cervesa d'arròs artesana sense gluten. Estem en el tancat de l'Estell, ara mateix estem en activitat agrícola i aquesta és una de les finques més emblemàtiques d'aquesta zona per l'arquitectònica que la caracteritza. És arquitectura modernista austriaco-vienès, que és de la mateixa arquitectura de l'estació del nord de València. Arroz i Tartana s'especialitza per combinar tècniques ancestrals i tècniques modernes. D'esta forma els nostres arrossos són molt més naturals. Tartana consta de 5 varietats, començant des de la més resistent a la més cremosa. En el primer lloc tindríem l'arròs bomba, que és l'arròs més conegut per als valencians per la seva consistència. A continuació li segueix la varietat nova que he comentat abans, que és la varietat albufera, que és un cruce entre antic sénia i bomba. És una varietat molt aconseguida i que als valencians, com he dit abans, ens agrada moltíssim per la seva cremositat i consistència. També tenim un tipus sénia que cultivem, que és J. Cendra, que és, com diguem, l'arròs convencional i el que coneguem tots. És un arròs redonet i cremós. I per últim cultivem una varietat que es diu Marisma, que té tant d'amilopectina, això vol dir que té moltíssima cremositat i és molt bo per a fer risottos. L'objectiu d'Arroz Tartana és transmetre la cultura de l'arròs. Per això fem molts events en aquestes finques per a que la gent pugui conèixer el cultiu de l'arròs, les seues fases i com se treballa aquesta gramínia que és la més coneguda i la més consumida del món. Comercialitzem aquestes varietats per tota Espanya i a més exportem a altres països com Amèrica, Itàlia, Suïssa, Anglaterra, Alemanya, Austràlia i altres països del món. Intentem que la nostra cultura s'expandisca per tot el planeta. Tots els nostres arrossos que cultivem i comercialitzem són de residu zero o pròxim a zero. Això què vol dir? Que intentem minimitzar l'ús d'herbicides i insecticides. Com ho podem fer? En tècniques artesanals, com per exemple el trasplant a mà, llevar les males herbes a mà també, que es diu birbar, i també secar tots els arrossos en l'era amb el sol d'ací de València. En això aconseguim uns arrossos molt més purs i que no tenen ningú compost químic. Tots els nostres productes els podeu trobar en tendes especialitzades com el Mercat Central de València, en pobles alrededors de València i principalment en el Mercat Municipal d'Alfafar.